I ara, a continuació, ve una altra de les cançons més importants de la tardor, dels mesos de l'any i del canvi d'estació. Doncs sí, doncs la cançó que ve ara a continuació és la de Cantem a la tardor. Ja ho he sentit, quin moment més estrambòtic que estem tenint avui. I d'aquesta cançó parla de que el mes de juny, que s'ha de posar al puny, que només és important, però vindrà ara una més important, després d'aquesta. I com que se van repetint més cançons, més cançons, més cançons, més cançons i més cançons, doncs el següent serà l'olor de tardor. A cantar-ho. Perquè és que sé la lletra, però està bé. Pugui, començo. 2.
queda doncs una per a tocar. Ara ve la rumba de les castanyes, aquesta que? Sí, la sé, mira. Començo i estigui preparat. Doncs la rumba de les castanyes és la següent. I ara farem com 2 minuts de pausa i tornem.